los pecados y nos lleve a la vida eterna. Con todos los cristianos que en todas las partes del mundo celebran la misma fe, la misma Eucaristía, en el Día del Señor decimos: Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Lectura de la profecía de Daniel. Por aquel tiempo se levantará Miguel, el arcángel que se ocupa de tu pueblo. Serán tiempos difíciles, como no los ha habido desde que hubo naciones hasta ahora. Entonces se salvará tu pueblo, todos los inscritos en el libro. Muchos de los que duermen en el polvo despertarán, unos para vida eterna, otros para ignominia perpetua. Los sabios brillarán como el fulgor del firmamento, y los que enseñaron a muchos la justicia como las estrellas por toda la eternidad. Palabra de Dios. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. El Señor es el lote de mi heredad y mi copa. Mi suerte está en tu mano. Tengo siempre presente al Señor. Con Él a mi derecha no vacilaré. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Por eso se me alegrará el corazón. Se gozan mis entrañas y mi carne descansa serena, porque no me entregarás a la muerte, ni dejarás a tu fiel conocer la corrupción. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Me enseñarás el sendero de la vida, me saciarás de gozo en tu presencia, de alegría perpetua a tu derecha. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Habla, Señor, que tu siervo escucha. Habla, Señor, te quiero escuchar. Habla, Señor, danos tu mensaje. Habla, Señor, danos tu verdad. El Evangeli que anem a proclamar, es donareu compte que és un poquet complicat, és un llenguatge apocalíptic que parla del fi del món, però després comentarem el per què avui hem d'escoltar este Evangeli. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: en aquellos días, después de esa gran angustia, el sol se hará tinieblas, la luna no dará su resplandor, las estrellas caerán del cielo, los astros se tambalearán. Entonces verán venir al Hijo del Hombre sobre las nubes con gran poder y majestad. Enviará a los ángeles para reunir a sus elegidos de los cuatro vientos, de horizonte a horizonte. Aprended de esta parábola de la higuera. Cuando las ramas se ponen tiernas y brotan las yemas, deducís que el verano está cerca, pues cuando veáis vosotros suceder esto, sabed que Él está cerca a la puerta. Os aseguro que no pasará esta generación antes que todo se cumpla. El cielo y la tierra pasarán, mis palabras no pasarán. Aunque el día y la hora nadie lo sabe, ni los ángeles del cielo, ni el Hijo, solo el Padre. Palabra del Señor. No s'assusteu que no vaig a preguntar-vos, però sí que vull que estar un poquet més prop dels que aneu a començar la confirmació. Saludar-vos, saludar als pares que estiguen ací, a les famílies, i fixeu-se que podíem haver començat simplement fent els grups i reunint-nos, però que bonico també i que interessant i que important és posar-nos de cara a Déu, celebrar l'Eucaristia junt en la comunitat parroquial i demanar-li al Senyor que ens acompanyi, que ens ajude per a que la confirmació no siga com algo que n'hi ha que fer per tràmit o un entreteniment, sinó que siga un moment bonico, un curs bonico,
on pugueu estar a gust, però que pugueu també créixer, descobrir coses importants que en ningú altre lloc van a dir-vos. En la Iglesia vos van a parlar de coses que si uno no està en la Iglesia mai les escoltarà. Per tant, sigueu benvinguts i anem a aprofitar. Y fijaros, las lecturas de hoy, uno dice, son las más complicadas justamente para comenzar lo de la confirmación. ¿Por qué estas lecturas que hablan del final de los tiempos, de que se acabará un día el mundo, con un lenguaje apocalíptico, es un lenguaje... Bueno, al final, daros cuenta, claro, si uno está siguiendo la vida de la Iglesia, dice, es que el domingo que viene ya es el domingo de Cristo Rey. ¿Qué quiere decir eso? Pues que se acaba el año cristiano, que es un calendario diferente al calendario civil, y que después del domingo que viene vamos a comenzar un nuevo año cristiano, un nuevo ciclo C, ahora estamos en el B, y por lo tanto las lecturas de estos días y las de hoy nos hablan del final de los tiempos, porque ya vamos a empezar a prepararnos para vivir el Adviento, que nos va a llevar a la Navidad, para vivir la Cuaresma, que nos va a llevar a la Pascua, a la Semana Santa. Pero ahora estamos terminando un año, por eso las lecturas tienen ese sentido que nos dicen, fijaros que esto algún día se acaba. Es verdad que vosotros sois muy jóvenes, los que estáis aquí delante, sou molt jovenets, i n'hi ha preguntes que encara no us feu. Ara, si un dia mos passa algo en la família i no s'amagueu i no vos amaguen i doneu la cara, l'altre dia en un enterro així n'hi havia un xiquet d'uns 8 o 9 anys, familiar, i jo vaig donar l'enhorabona als pares, dic, mireu, el que estigui així en vosaltres, visguent això, que és dolorós, que no és agradable, fa que les persones maduren. Quan mos amaguem, som sempre infantils i mos acostumbrem a no mirar de cara les coses quan són un poc difícils. Entonces, nosaltres, al escoltar aquestes lectures, diguem, però realment el món s'acabarà algun dia? Clar, aquestes preguntes majors molt les fem. Sabeu per què? Perquè tinguem ja persones de la nostra edat que s'han mort, perquè en alguna família a voltes ha passat alguna molt desagradable i ha mort una persona jove, i perquè vosaltres en algun moment pugueu tindre un de la vostra edat, un amic que també puga tindre algun problema. I quan això arriba, un us diu, a mi també em pot passar. Claro, si és que no som eterns, som administradors de la vida, que és un regal que Déu mos dona, per mig del carinyo i l'amor dels pares, som administradors dels amics. Administrador què vol dir? Que no soc amo de res. Què vol dir? Que tinc que cuidar les coses, que tinc que aprofitar-ho bé. I per això les lectures d'avui ens diuen algun dia les coses s'acaben i de repente apareixen algunes coses en el nostre camí que es diuen cuidado, com estic visquent, estic aprofitant el temps. I Jesús diu, mireu la figuera, pareix que tot s'hagi acabat, cauen les fulles, pareix que estiga mort, no, està dormint. Quan arribi el seu temps tornarà a brotar. I quan mireu això diu, és veritat, la vida brota i Jesús ens convida a veure signes, senyals. Nosaltres sabem el que són senyals de circulació. Si està prohibit girar a la dreta, a l'esquerra, si és direcció obligatòria, si hi ha un niarse del paso, si és el paso cebra, si n'hi ha una senyal que diu xiquets en el col·legi i hem d'anar amb cuidao, si n'hi ha una senyal que posa un animalet i cuidao, que per ahí pot aparèixer algun jabalí o algun... Les senyals ens ajuden a conviure, a fer les coses bé, a tindre cuidao, organitzen la convivència. El semàforo, si està verd, puc passar, si està roig, m'ha de parar. Bé, doncs n'hi ha unes senyals més importants que ixes encara. I Jesús diu, presteu atenció, igual que es fixeu en la figuera quan brota, diu, ja ve la vida, ja ve el bon temps, ja ve l'estiu. Fixeu-se en les senyals, la família, els amics, els catequistes que vos acompanyaran en este curs, en estes trobades que fareu, el poder formar part d'una església, d'una parròquia. A vegades no ho valorem perquè quan no ho visquem, quan uno no ho viu, és com que eres amic i no estic mai en ell. Però si no estàs mai en ell, com vas a créixer en aquesta amistat? Les coses, per poder créixer, tinguem que viure-les, n'hi ha que respirar.
Si uno no respira a Jesús, com vas a saber qui és Jesús? Si uno respira un amic, si uno respira la meva família, si uno respira... ¿Veis? Entonces Jesús diu, presteu atenció a aquests signes de vida, a aquests senyals, més important que les de circulació, senyals de vida. Mireu, fa uns dies, perquè jo vos he dit, sou molt jovenets i no us feu preguntes, però mireu, fa uns dies, i està en la fulla parroquial d'esta setmana, en Madrid, a l'eixir del col·le, ho haureu vist en la tele, ho haureu sentit alguns, una persona, en vez de donar-li al freno, sense donar-se compte, li va donar a l'accelerador i va atropellar unes persones a la porta del col·le. I entre aquestes persones estava Maria. Maria era una xiqueta de 6 anys i Maria va morir. I els seus pares formen part d'una comunitat cristiana, és dir, estan en la iglesia, i evidentment un dolor molt profund. Però aquest dolor molt profund no ha impedit que donen les gràcies a tanta gent que ha resat per ells. No ha impedit que abracen i ajuden i perdonen a la persona que ha tingut, diu, prou pes tindrà. Comprendre a la persona que s'ha equivocat i ha creat aquest problema. I demanen que resen per ella, per aquesta persona que ha produït l'accident. Donen gràcies a Déu perquè han disfrutat 5 o 6 anys de la seva filla. I fixeu-se, enmig del dolor, mirar com senyals d'aquesta vida de Déu que ens diu, encara que les coses s'acaben, n'hi ha algú que no s'acabarà mai. I com ells tenen fe, diu, la nostra filla està en el cel, està disfrutant del cel. Claro que tinguem un dolor molt profund, però tinguem una fe també molt forta. I donen gràcies a Déu per el temps que han passat en ella. Vos dic això perquè no està tan lluny d'aquests senyals que a voltes ens diuen cuidem la vida, perquè això es pot trencar en algun moment. I a la vegada disfruteu dels catequistes, disfruteu de la família, disfruteu dels amics, cuideu-vos, perquè quan uno va fent-se major, mira darrere i diu ojalà haver disfrutat més, en el sentit positiu. Perquè Jesús en l'Evangeli diu cielo y tierra pasarán, y claro que pasarán, y nosaltres en ells, però mis palabras no pasarán. I la paraula de Jesús és la que ens diu no tingueu por, jo estic en vosaltres. I la paraula de Jesús és la que ens diu, atents i acabe, la gran senyal de que sou els meus amics, la gran senyal de que sou cristians, és que s'estimeu uns als altres com jo vos he estimat. Això és el que heu d'aprofundir en els vostres catequistes. Que Jesús ve a ensenyar-nos a estimar de veritat, no en fals, no un amor de mercaet de retalls, no, un amor autèntic, sense falsificacions. Obriu les portes del vostre cor a aquesta catequesis de confirmació, que pugueu tindre darrere o al vostre costat a les famílies recolzant-vos. Doneu-se compte que els vostres catequistes, per la fe, deixen coses per estar amb vosaltres totes les setmanes. Valoreu-vos, veus? Senyals del regne de Déu. La gent que ens estima, la gent que ens acompanya, la gent que ens escolta. Pues això és la gran senyal. Que si un dia acaba la nostra vida, que un dia acabarà, puguem dir, he intentat fer-li cas a Jesús, he intentat estimar a les persones que ha posat al meu costat com Jesús m'estima, és donant la vida pels demés, estimant molt, perdonant molt i tot el que faci falta. Volia jo que començàrem la confirmació posant-nos de cara a Déu, de cara a Jesús, de cara a la Mare de Déu, perquè som cristians, sentint que ens acompanyen i que ens animen. El Espíritu impulsó a los discípulos a proclamar la buena noticia, para que este mismo Espíritu nos ilumine y nos mueva a todos para vivir y proclamar el Evangelio. Oremos al Señor. Te rogamos, óyenos. Per l'Església Universal, per la nostra diòcesi de València i per les nostres parròquies perquè no falten ministres de Crist i dispensadors dels ministeris de Déu, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor.
por quienes iniciamos el camino de la preparación para recibir el don del Espíritu Santo, para que aprovechemos las ayudas que se nos ofrecen y podamos vivir intensamente el seguimiento de Jesús. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Per totes les famílies que viuen en les nostres parròquies, perquè troben la força de la fe i les ajudes que necessiten. Preguem al Senyor. Vos lo demanem, Senyor. Por los enfermos y mayores, por los que sufren por cualquier motivo, para que Dios les dé salud, paciencia y alegría. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Escucha y acoge, Padre, nuestra plegaria confiada. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Puedo sentar. A crecer en la amistad con Jesús para mantener viva la llama de la fe. En este mundo que Cristo nos da, hacemos la ofrenda del pan, el pan de nuestro trabajo sin fin y el vino de nuestro cantar. Cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Como el ciego del camino te excusé. Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Pues ánimo per al camí. Podéis ir en paz.